Aquest 25 de novembre, com cada any, sortim al carrer per plantar cara a la violència de gènere. Però no només a la violència física, responsable de 46 morts a l'estat espanyol en el que portem d'any, sinó per plantar cara a totes aquelles violències quotidianes que patim les dones. Però també per totes aquelles persones que no estan disposades a encaixar dins dels rols heterosexuals i monògams tradicionals. Per poder combatre aquesta violència quotidiana, pensem que és imprescindible una educació sexoafectiva de qualitat, que s'impulsi des de l'escola pública perquè puguem gaudir i decidir conscientment sobre la nostra sexualitat i el nostre cos. Aquest any també sortim al carrer per denunciar la violència que s'exerceix per part del govern quan se'ns vol negar el dret a decidir sobre el nostre propi cos, impulsant una reforma del Codi Penal que vol ser una prohibició encoberta del dret a l'avortament, retornant la llei als supòsits de 1985 i restringint-la encara més amb l'eliminació de la possibilitat d'avortar a causa de malformacions del fetus, eliminant el dret de decidir de les joves entre els 16 i els 18 anys i revisant el supòsit de danys físics i psicològics per a la mare, que suposa un 97% dels avortaments. I veiem com la violència de gènere, en totes les seves vessants, augmenta cada cop més, inclús entre les persones més joves, que continuen repetint models de relacions basades en els ideals de l'amor romàntic, que es projecten contínuament des d'alguns mitjans de comunicació i que reforcen la visió de les dones com esclaves d'amors possessius i dependents, arribant fins i tot a casos com els de la mort de menors a mans de les seves parelles. Malgrat el dolor i la ràbia que sentim cada cop que coneixem un nou cas de violència vers les dones, seguirem lluitant dia a dia contra l'opressió i contra aquest sistema patriarcal i capitalista per aconseguir que la llibertat i la dignitat siguin al centre de la nostra societat, tenint clar que la lluita contra totes les violències masclistes és responsabilitat de totes i tots. Avui com cada dia, nosaltres decidim, nosaltres desobeïm. Prou violència de gènere. Dones, seguim teixint juntes l'entramat de vides lliures, plenes, satisfactòries i alegres. Al camp teixim una xarxa feminista, amb les assemblees, Cau de Llunes de Tarragona, l'Hora Violeta Reus, les Filles de les Fatilleres de Torredembarra i la recent constituïda Quatre Gates, la Canonja.